preparat, en castellà, inclús hasta algunes paraules en francès i tot. Ojo, Conchín. I després vens aquí i fas, és la plaça del Bous, és a lluny, és la gent, molts ni s'enteren. Però nosaltres, tots els que estem aquí, ho farem amb molt de carinyo, com si estigués a tope, com si la plaça estigués a rebentar, i esperem que se passen molt bon ratet en nosaltres. Jo crec que tampoc sense més, bueno, us explicaré una miqueta. Avui farem 5 cançons, la primera part, després farem 2 tocaetes, perquè així la gent se canvien, però enguany han invertit l'ordre. Enguany sortiran de bonito, o sigui, en els trajes elegants, tradicionals, i els ballarem primer uns boleros, unes seguidilles, i que també és molt bonico perquè, a més, fem el recorrido no només a Vinaró, sinó per tota la comunitat valenciana. Guany, avui, en aquest cas, no sortirem de la comunitat, però on anirem, des de la Ribera, passant per Benissa, Benigànim... Bueno, crec que mos ho passarem bé. I després arribarem a Vinaròs i mos vestirem de llauradores i entonces, hola Pepi, hola Carinya, una balladora número 1, autoritat i, bueno, i públic en general. I xiquets, i xiquetes, i abueles, i crec que mos anem a passar-mos-ho bé, perquè nosaltres disfrutem, i els xiquets ja disfruten en els ensaios. Pues avui, vestits de bonito que van, ja veureu com se passaran molt bé. I avui vull presentar primer la cançó de la Pedreguera, que és de Benigànim, bastant lluny d'aquí, quasi al fons de la comunitat valenciana. Però avui, a part dels majors i de bonitos, fan el seu bateig, 4 més jovenets que s'han vestit per primera vegada de bonitos. Els veureu guapíssims ells i són Lucía, Vicent, Adriana i Paula. Vull un aplaudiment per tots, però sobretot per ells, per a ser el primer dia de la seva actuació. Bona tarda i a passar-se-ho bé. Thank you.